Hola a tots, perdoneu, no pretenia estar a rotllo d'aquesta manera, però justament com se van donar les coses ahir no vaig tenir oportunitat de dir res, és a dir, tot va passar tan ràpid que no vaig tenir oportunitat d'explicar el que estava passant i el que estàvem veient en el moment, i bé, simplement amb això, amb aquest petit incís, vull explicar un poc el que vàrem fer ahir. Tinc aquí, vale, les coses apuntades, vale, perquè no se me perdi res. Érem l'Enric, jo i en Miguel, i en Miguel mos va dur ahir a un hike, vale? Miguel és un ornitòleg expert, vale? I mos va convidar a un hike, vale? Amb tot l'equip de gravació, càmeres, trípodes, a veure aus en el seu estat natural i salvatge. Les aus que estàu veient a les imatges són dues espècies, són la milana real i el corb gran, que són dues aus residents de Mallorca, i bé, són les dues carronyeres, però bueno, a mi m'ho feia molta gràcia els corbs, que eren molt graciosos caminant, pim, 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 allà, i s'enfadaven un amb l'altre. Això és un poc respecte als animals, i respecte al lloc, pues, el que vos deia, un hike, vale? Un hike és un lloc d'observació a la natura d'animals, doncs pot ser de qualsevol tipus d'animal, però en aquest cas era d'aus. Fora, intervenció a la natura. Bàsicament, és una caseta, vale? On tu des de dins pots veure el que hi ha de fora, però des de fora hi ha uns miralls espia, crec que se diu. Per tant, tu pots veure el que hi ha de fora, pots veure els animals, però els animals no te veuen a tu. A part d'observació, hi ha un turisme ornitòleg organitzat aquí a l'illa per veure aquest tipus d'animals, i hi ha gent que va fora a veure res amb l'ull nu a disfrutar, gent que va amb prismàtics o gent com nosaltres que anava amb tot l'equip de gravació. A part d'aquest turisme i aquesta observació que poden fer amb les aus, també se poden fer estudis de qualsevol tipus, estudis poblacionals, estudis de la biodiversitat, estudis d'ecosistema, inclús estudis de migració. De fet, hi havia algunes aus que estaven marcades, que han vengut d'un altre lloc, o alguna cosa així, i la veritat és que tot aquest món és bastant interessant. Varen poder tenir l'oportunitat de viure-ho. Varen ser 3 hores que varen passar volant, la veritat. Gran part del temps estem tots callats i allà que se sentia només a raó de la càmera fent fotos. No m'ho vull esplayar més, vos deix amb el vídeo i espero que disfruteu tant com vaig poder arribar a disfrutar jo, en Enric i en Miguel. I abans de res, mencionar en Miguel, donar-los moltes gràcies per deixar-nos anar amb ell, i en Gil, que era l'encarregat d'aquest hike a la regió de Santa Maria, que si algú està interessat li deix links a la descripció. Així que us deix amb el vídeo. No, ese es cortavientos, tío. Me cago en Nico. Y a la derecha, al fondo, está el high de los paseriformes. Está súper cerca, tío. Esa foto es preciosa. ¿Cómo está? En la rama. Qué foto es, chaval. De película. Estem a un hike, veient ocells, i estem aquí amb l'Enric i en Miguel, com us ha dit aquí, i és lloc que està guapíssim. Com fetes venir en aquesta finca i ens han ficat en aquesta caseta i estan doble d'ocells que vendran a menjar, però cada vegada s'apropen més i clar, ens el tenim aquí. He d'aixecar així de fort, no ho puc moure, i ara vos deixaré aquí mirar el que estem veient, però és una locura. Ya van bajando ya. Esto es un puto espectáculo que no lo ve nadie esto, tío.
nit hem mogut amb l'amo de la finca i mos ha dit aquí i a la mínima pues, han començat a venir ocells i nosaltres hem pogut fer fotos com a locos i clar, hem estat en silenci i no podia dir res i ara ja pues, duim 3 hores aquí ficats i ja s'ha acabat un poc ja hem estat aquí molt de temps, pues, ja poden xerrar, ja m'han acostumat un poc a millor que era renou i bueno, i bàsicament el que hem fet és mirar i res, i fer fotos i hem fet a saco de vídeos, tio, i a més amb aquestes càmeres se veu tot beníssim, així que res, la veritat és que ho hem passat beníssim i bueno, hem passat bastant de color també, però bueno, ara ja acabam, la veritat és que un gustet, hem passat de poder només observar i veure aquests animals tranquils, la veritat que jo no tenc cap tipus de paraula, així que... L'Enric saluda. Enric, protagonista del meu vídeo, com estàs? T'ha agradat això? Un altre pic en el vídeo d'en Pep Lluís. T'ha agradat? Ha estat una experiència impresionant. Y claro, y a Miguel. Hola Miguel. Buenas tardes chicos, chicas, ¿qué tal? Bueno, es un sitio en concreto para mí maravilloso a la gente que no estáis muy acostumbrados a las aves, pues por la cercanía y porque no se les molesta, no se cambia sus conductas y lleva un cristal espía que ellos no te ven, hace espejo por fuera y lo único que hay que mantener es un poco, bueno, pues de respeto al silencio, al movimiento y no levantar la voz y ya está, ¿no? Y disfrutar. Y disfrutar, que es lo importante. Mira, ahora tenemos un Milano, lo puedes enfocar si quieres, muy bonito, sí. Que acaba de llegar. Clar, el Milano està allà, amb aquesta càmera no se veu, el Milano està allà. Nosaltres, com que hem duit equipo de professionals, vale? Pues l'Enric aquí amb això, amb aquesta pepino de càmera, pues clar, els poden moure bé. Mira'm la càmera de Miguel. Miguel, mostra tu càmera, tío. Mira, esta puta bazooka, tío. Dicen que la proporción de la cámara es como tú. És com tu. Jo aniria amb aquestes càmeres. Però bueno, res, tío. Un disfrute, tío. Pues així és el que han gravat. Mira, este tiene lucis. Esa foto, tío, es triunfal del puto Milano y solo, Sí.